Bona nit, benvinguts als Pavillons Way. Avui és l'última xerrada d'aquest setè cicle del portal del modernisme i avui parlarem de cementiris i per això tenim un expert en la matèria, que és l'Adrià Terol, que és responsable d'activitats de cementiris de Barcelona i també de les activitats que es fan al Museu de Carrosses Fúnebres que hi ha allà al cementiri de Montjuïc. Més que res ho dic perquè jo crec que aquest museu és un dels museus més desconeguts de Barcelona i és espectacular. Jo no sé si heu anat, us el recomano, jo l'he vist. Sí. I algunes vegades, una vegada van portar carrosses a la Fira Modernista i unes carrosses espectaculars i són carrosses que expliquen la història de la ciutat perquè ja amb aquelles carrosses s'han enterrat personalitats i realment és un patrimoni molt interessant i jo crec que és molt desconegut i val la pena, us ho recomano. Bé, doncs res, us deixo amb l'Adrià. Molt bé, doncs en primer lloc agrair al Jordi i Lluís la proposta de participar en aquest cicle de xerrades i en nom de Cementiris també agrair-vos poder posar en valor els cementiris pel seu patrimoni i perquè també signifiquen molt per la nostra memòria col·lectiva. Per tant, moltes gràcies. Bé, la meva conferència començarà amb un breu resum introductori per entendre l'aparició dels cementiris com a nous espais d'enterrament, però després posarem el focus ràpidament en el que és la temàtica d'avui, que és el modernisme en els cementiris, primer en el cementiri del Poblenou, que no va ser molta, però després continuarem el del cementiri de Montjuïc, que és realment on va haver-hi l'esclat del modernisme, sense oblidar-nos de la resta de cementiris de Barcelona, que n'hi ha 9. El de Collserola no el farem entrar perquè és molt recent, però a la resta de cementiris també trobem presència d'art funerari modernista. Doncs comencem. Bé, penso que en l'evolució del ritual funerari hi ha hagut 3 punts d'inflexió en la història. Primer ens situem a Bàrquino, la ciutat romana, quan els barcelonins decideixen enterrar els difunts fora les muralles de la ciutat per raons principalment higièniques. I aquí en tenim una imatge, que és la plaça Vila de Madrid, l'antiga necròpolis romana, que el Museu d'Història de Barcelona ha interpretat i en fa divulgació. Com veiem que tot i enterrar els difunts fora muralles, realment el vincle era molt estret perquè els ubicaven als 2 cantons de les vies d'entrada i sortida de la ciutat. Això canviaria sobretot amb l'entrada del cristianisme en l'imperi romà. El 313 després de Crist, l'emperador Constantí abraça la fe cristiana i això fa que el ritual funerari evolucioni i canviï de la nit al dia. Tornem a enterrar els difunts dins les muralles de Barcelona i com més a prop dels temples, millor. Podríem dir que el cristianisme va monopolitzar la vida i també la mort de les persones. I això seria així fins tota l'etapa medieval, tota l'època moderna, fins que ens trobem amb la situació complicada de seguir enterrant en una ciutat d'estructura medieval, de carrers estrets, poc ventilats, sense clavegueram, sense aigua corrent, amb tantes deficiències estructurals, però una ciutat que començava a patir una gran transformació, que això provocaria un augment poblacional molt fort. Per posar només una xifra, entre l'any 1800 i 1850 dupliquem la població, passem de 90.000 a 180.000 habitants i això derivarà a problemes de salubritat, a problemes higiènics greus. Els cementiris parroquials van derivar a ser focus d'epidèmies i de malalties infeccioses que no tenien cura. I aquí destaco una de les pitjors epidèmies que hi ha hagut a Barcelona, que va ser la febre groga de l'any 1821, on en 4 mesos van morir 10.000 persones. Davant d'aquesta crisi sanitària trobem a Josep Climent i Avinent, el bisbe de Barcelona, un bisbe reformador. Es va avançar 10 anys al primer reial decret que prohibia els enterraments dins de nuclis urbans i va decidir construir un cementiri fora les muralles de la ciutat i començar a enterrar així els difunts allà. Va construir un cementiri on actualment hi ha el cementiri del Poblenou, que ho podem veure en imatge,
Aquell cementiri és l'últim punt d'inflexió que us comentava. Això realment va provocar un xoc cultural. La població estava molt arrelada als dogmes i als costums de l'Església Catòlica i volia seguir enterrant els difunts prop de l'Església perquè donava protecció divina als difunts. És per això que es van negar en rotund. La població no va voler enterrar els difunts fora les muralles, semblava com si els abandonessin, i aquell incipient cementiri, que s'anomenava el cementiri Climent en honor al bisbe, va quedar en desús. Aquí va aparèixer la Guerra del Francès, un conflicte bèl·lic molt dur, i les tropes de Napoleó van enderrocar aquell incipient cementiri, per tant actualment no tenim rastre d'aquell cementiri. Posteriorment al conflicte, evidentment la mortalitat havia augmentat moltíssim, es va construir el cementiri del Poble Nou, el primer cementiri modern de Barcelona, de Catalunya i de tot l'Estat. Seria un referent per a la resta de cementiris de pobles i ciutats. Qui el va construir va ser Antonio Ginesi, arquitecte italià, un jove arquitecte que estava instal·lat a Barcelona com a vicecònsol del Gran Ducat de la Toscana, i era un arquitecte sorgit de la Il·lustració, aquell corrent filosòfic, social, polític que transformaria el món, va engegar diversos processos revolucionaris com la Guerra de la Independència dels Estats Units o la Guerra del Francès, i també modificaria definitivament el ritual funerari. Antonio Ginesi es va inspirar en l'art clàssic, sobretot en Grècia, Roma i Egipte, com podem veure en la façana. Va ser una façana que va crear molt de rebuig en els cercles més conservadors de la ciutat perquè hi apareixien símbols exòtics, com eren piràmides egípcies, palmeres i altres elements que no coneixien. I va fer un cementiri totalment igualitari. Què passa? Com traslladar els difunts? En un primer moment es feia a pes, com s'havia fet sempre. Va sorgir un ofici fins i tot, que era el transportador de difunts. Eren homes que amb uns veiars transportaven a pes a la persona difunta fins al cementiri, però la distància era 1,5 quilòmetres. Per tant, era una feina que es convertia en una feina molt feixuga i perillosa, perquè eren terrenys despoblats, hi havia robatoris, animals salvatges, i per aquesta raó, el 1836, s'imposa la utilització de la carrossa fúnebre. Tampoc va agradar. Per què? Perquè ara eren els animals qui portaven els difunts, i això va ser entès com una falta de respecte greu, perquè era sempre portat a espatlles o a pes com a gest d'estima i de respecte als difunts, ara eren animals. Va ser entès quasi com un sacrilegi. Però es van haver d'acostumar per raons higièniques, com dèiem inicialment, i la carrossa, com veiem en imatge, va acabar guanyant molt de protagonisme. Era la gran protagonista dels enterraments que van convertir-se en esdeveniments públics. I aquí en destaco un, que va ser el d'Enric Prat de la Riba, qui va morir el 1917 a Castellterçol, el va traslladar a Barcelona, al Saló de Cent se li va fer un gran homenatge i posteriorment se'l va passejar pels carrers de Barcelona, com podem veure aquí amb tots els honors, com veiem amb els Mossos d'Esquadra vestits de gala. El cementiri del Poble Nou també va evolucionar en funció de les necessitats de la població. Aquesta imatge del 1970, on es veu la Barcelona de l'època, com sempre es diu, d'esquenes al mar, sembla un abocador, es veu el cementiri igualitari de Ginesi, que és el primer, utilitzarem el làser, el primer recinte. Ginesi ho va fer totalment simètric, amb 4 illes, perquè tothom hagués de ser enterrat per igual, respectant la individualitat de cada persona. Aquest recinte el tancava la capella aquí. Què passa? Que aquella industrialització que va engegar, sobretot a partir del 1833, amb la inauguració de la fàbrica Bonaplata, jerarquitzaria molt a la població. Va néixer una classe social molt potent, econòmicament parlant, que va ser la burgesia, però al mateix temps també naixeria el proletariat, una classe treballadora empobrida que havia perdut els oficis i, per tant, els seus llocs de treball. La burgesia, el 1848, sol·licita l'ampliació del cementiri i allà van reclamar un espai on poder fer ús de l'art i de la cultura com a distinció social. I és allà on, ara entrarem en detall, s'hi concentra gran part del patrimoni funerari del cementiri del Poble Nou. Però al mateix moment també es va haver d'ampliar el cementiri pel cantó mar
per fer una gran fossa comuna, com dèiem, per les classes populars empobrides que ja no tenien accés a un nínxol, a una sepultura individual, tornarien a ser enterrades en fossa comuna. Finalment, també hi havia un espai per la comunitat protestant, aquí. Això es veuria modificat. L'apartament tercer, que diem avui dia, a partir del 1860 la fossa comuna començaria a ornamentar-se, es començarien a construir nínxols també, i a finals del segle XIX es clausuraria i aquí comencen a aparèixer sepultures molt destacades, principis del segle XX, que després també les comentarem. Bé, entrem en detall al que és el departament segon del cementiri del Poble Nou, que, com els deia, és allà on la burgesia faria una gran ostentació mitjançant construccions fetes pels millors arquitectes i els millors escultors i altres artistes del moment. Alguns catalans, altres també estrangers. Per posar un exemple, el Panteó Arnús. Evarist Arnús, personatge molt rellevant de la segona meitat del segle XX, molt influent dins l'alta burgesia, banquer, polític, impulsor de la restauració borbònica, va decidir amb el seu arquitecte de confiança, que no era ni més ni menys que Elies Rogent, un mestre d'arquitectura catalana, qui va impulsar feia molt poc temps la construcció de la Universitat de Barcelona, tenia una relació de confiança, ja li havia creat l'edifici, la seva primera residència al Passeig de Gràcia, avui dia desapareguda, i també li va encarregar aquest panteó per enterrar el seu fill, Andreu Arnús, que havia mort a l'edat de 8 anys. En aquest panteó també hi participarà un gran escultor, Venanci Vallmitjana. Els germans Vallmitjana van ser els renovadors de l'escultura catalana moderna. Venanci, Agapit Vallmitjana, i van participar sobretot amb aquest àngel orant, però principalment amb els interiors, que són realment una meravella, com podem veure amb aquesta escultura jacent d'Andreu Arnús, el seu fill, i aquí entren amb altres detalls. Evarist Arnús i de Ferrer, com comentàvem, aquest banquer dels pocs que va sobreviure al crac bursàtil del 1882, després de la febre groga, un moment que van aparèixer moltes entitats bancàries i alguns es van enriquir molt, va ser dels pocs que va poder sobreviure i per això va seguir sent un personatge molt influent dins la política i l'economia del moment. El Poble Nou, el cementiri del Poble Nou, en aquest departament segon, que també es coneixia ja com el cementiri dels rics, perquè no només s'hi enterrava la burgesia barcelonina, sinó també d'arreu de Catalunya. Podríem repassar la història de Catalunya en aquest espai, i predominaven sepultures o d'estil neoclàssic o d'estil neogòtic. Com podem veure, un exemple, la capella de la família Patxot. Mitjançant les sepultures comencem a veure aquí un canvi de l'antic règim a aquesta nova era, que era que en les sepultures també s'hi mostraven els seus èxits laborals i s'hi feia ostentació. Aquella burgesia normalment era d'orígens molt humils que gràcies al comerç, en aquest cas, van poder prosperar molt. Aquí ens indiquen aquest èxit, sobretot marítim, amb elements de navegació, elements com és la locomotora, un element de progrés, el rellotge de sorra alat, la típica representació del pas del temps, del tempus fugit. La família Patxot va ser molt coneguda primer per aquest senyor d'aquí, Rafael Patxot, qui va ser un indià que va fer fortunes a Amèrica, qui va arribar a ser alcalde de Sant Feliu de Guíxols. El seu fill, Eusebi, si no recordo malament, Patxot, que va ser un pianista molt destacat, i sobretot el seu net, que veiem a l'imatge, Rafael Patxot i Jobert, que va ser un científic, astrònom, com veiem, meteoròleg, té un estudi sobre els núvols, el que referent, i un gran mecenes cultural. Va ser un mecenes de la cultura i de la llengua catalana, fins i tot a l'exili, des de Suïssa, que és on va morir, va finançar sobretot l'Institut d'Estudis Catalans per la pervivència del català.
Exemples de neoclàssic, aquest és un dels més rellevants, un dels primers panteons que es van construir al cementiri del Poble Nou, al departament segon, d'autor desconegut, tot i que sabem que va tenir una reforma dirigida per Enric Sagnier. Aquest és el de la família Viada, on destaquen aquests dos àngels amb les torxes cap avall, que és símbol de mort. La família Viada ens connecta amb Miquel Viada i Bunyol. Ell no hi està enterrat aquí, però sí que formava part de la mateixa família, va ser un armador, empresari, impulsor de la primera línia ferroviària a la península, que uniria Barcelona amb Mataró l'any 1848. Malauradament no la va veure inaugurar perquè va morir uns mesos abans. Entrant en el neogòtic, que potser era el que va agradar més perquè les formes gòtiques donaven a entendre aquest prestigi o aquesta religiositat ben fonamentada, trobem el panteó de Joan Vies i Paloma, originari de Sitges, un indià que va fer fortunes a Puerto Rico. Doncs va encarregar aquesta obra, feta de marbre de Carrara, el millor marbre del moment, a Josep Oriol Mestres i Esplugues, que va ser un arquitecte sobretot dedicat a obres religioses. Ell va construir, per exemple, l'església del Remei de les Corts o va liderar el projecte de reforma de la Catedral de Barcelona, amb aquella reforma neogòtica impulsada per Manuel Girona, la va liderar ell. I també va participar l'escultor Fausto Barata, escultor italià assentat ja a Barcelona, que va participar de moltes obres urbanes també. Destaca sobretot els àngels i aquestes al·legories que trobem en els quatre angles, que són els àngels del comerç, de la indústria, de la navegació i del temps. Un altre cop recordant la vida i l'obra d'aquell personatge. I en el neogòtic destacar també una altra obra feta pel mateix arquitecte, com dèiem, especialitzat en obres religioses, el Panteó Samà, amb el qual també hi va treballar amb la seva residència, el Passeig de Gràcia, també desapareguda. I bé, d'aquest personatge podem destacar Salvador de Samà i Torrents, indià, que va fer grans fortunes amb el tràfic d'esclaus a les Antilles, que va arribar a ser alcalde de Barcelona en un breu període de temps i que avui dia podem visitar el Parc Samà, potser el coneixeran a Cambrils, a prop de Cambrils, al Baix Camp, que és realment una meravella. El seu objectiu era poder-nos apropar a aquella Cuba colonial amb tota mena d'aus i plantes exòtiques. Aquesta és la primera obra que podríem dir ja premodernista, que és el Panteó Claver. Anselm Claver, personatge molt estimat per la seva funció musical i cultural i associativa, quan va morir l'Ajuntament va convocar un concurs i qui el va guanyar van ser dos joves arquitectes associats que es deien Josep Vilaseca i Lluís Domènech i Muntaner. Tots dos van ser posteriorment molt reconeguts, sobretot a partir de l'Exposició Universal del 1888, Vilaseca fent l'Arc de Triomf, per exemple, a la porta d'entrada de l'exposició, i ja no direm de Domènech i Muntaner. Ell va ser l'encarregat de fer el disseny d'aquesta barana tan ornamentada, on hi destaca l'escut de la Diputació, ja que Anselm Claver, quan es va proclamar la Primera República, va passar a ser president de la Diputació. Aquí podem veure una imatge d'Anselm Claver, vull dir, d'un homenatge coral a Anselm Claver l'any 1933. És un homenatge que avui dia encara es perdura i encara es realitza cada 1 de novembre per Tots Sants. Encara venen els cors Claver a cantar algunes cançons del mestre, que els hi recomano perquè és un dia realment bonic de visitar el cementiri del Poble Nou. I aquí sí que ja entrem en el modernisme. Clar, el cementiri del Poble Nou, el departament segon, ja estava ple. Llavors, alguns espais de sepultures que havien quedat abandonades s'havien reutilitzat i s'havien construït a sobre sepultures modernistes, com per exemple aquesta d'aquí, el Panteó Mirambell, del 1896, obra de Salvador Alarma i Tastàs. Ell era conegut per ser escenògraf, realment era molt conegut per decorar teatres, havia estat el director artístic del Liceu i molts personatges importants de l'època, com Àngel Guimerà, dramaturg, comptaven amb ell per la decoració dels escenaris. Un personatge molt destacat. Va ser qui també va construir la Paloma a la sala de ball.
I aquí hi destaquen, com veiem, aquesta combinació de pedra i metall, ja amb aquestes formes sinuoses, ondulades, típicament modernistes. El panteó anava dirigit a Aniset Mirambell i Carbonell, també polític, destacat, qui va arribar a ser president de la Diputació de Barcelona fins l'any 1871 i va ser rellevat per Anselm Clavé, precisament. Un dels altres panteons més destacats d'aquest espai és el Prat Marçó, sens dubte, era una família d'indústries del tèxtil, molt potent, que es van unir amb els Aranyó, per tant van crear un llinatge realment molt potent, on hi destaca aquest primer àngel, sobretot, és un àngel amb les ales desplegades que, com poden veure, sosté una palma, que és el símbol de victòria, de la vida sobre la mort. L'arquitecte Mariano de Tos i de Bofarull, realment no he trobat cap referència d'arquitectura urbana, però aquí té un dels panteons més destacats del cementiri del Poblenou. Enric Sagnier també va ser un altre dels arquitectes que, igual com a la ciutat, va ser un dels més prolífics, en els cementiris també. I al Poblenou ja tenim algun exemple, com el Panteó Planes i Armet, construït el 1908. Podem veure aquesta comparativa perquè la fórmula del Panteó respon molt a una fórmula que estava realitzant el convent de Pompeia, de l'Avinguda Diagonal, com podem veure amb aquest frontal, i amb aquesta estructura escalonada que, en el cas del Panteó, acaba amb un obelisc, amb una creu. Per la família Planes Armet ja hi havia treballat també amb la seva residència. Sempre veiem aquesta connexió cementiri-ciutat i amb aquests arquitectes de confiança. Podem veure la cantonada original de la Gran Via amb Llúria i com és actualment, com s'ha reconstruït. I bé, parlem del departament tercer perquè allà també s'hi troben obres modernistes. Aquest departament principalment destaca aquesta gran creu celta que es va construir l'any 1888 en ocasió de l'Exposició Universal. Allà hi havia la fossa comuna, encara s'utilitzava i van creure oportú construir una creu d'aquestes grans dimensions per recordar també a milers i milers de persones que estaven enterrades allà en l'anonimat, però que també van ser molt importants per la transformació de Barcelona, com demostrava l'exposició. Qui la va realitzar va ser Leandre Albareda, arquitecte municipal, i qui després dissenyaria el cementiri de Montjuïc. En aquest espai trobem alguns exemples de modernisme, com és el Panteó Gili, industrials d'allà al Poblenou, encara la fàbrica es manté, i destaca sobretot l'escultura feta per Enric Clarasó. Enric Clarasó va ser també un dels escultors més prolífics en art funerari, després ho podrem veure al cementiri de Montjuïc. Una altra obra d'Enric Clarasó és en el Panteó Fontserè, en aquest cas amb una escultura de Santa Llúcia. I bé, en aquest espai també cal destacar aquesta obra, fuig una mica del modernisme, però val la pena recordar que és en aquest espai on es troba una de les obres més conegudes d'arreu d'Europa, que és el Panteó Llaudet-Soler, conegut com el Petó de la Mort. Cal dir que tant el cementiri de Poblenou com el de Montjuïc formen part de la ruta de cementiris europeus i aquesta és una de les sepultures més destacades i més visitades dels cementiris. La família Llaudet Soler va perdre un fill jove i van encarregar una obra que fos realment dura però al mateix temps romàntica. Els tallers de Jaume Barba, no sabem si va ser el propi Jaume Barba o algun col·laborador seu, va fer aquesta escultura on es representada la mort com un esquelet alat, que és mitjançant un petó que s'emporta la vida o l'ànima de la persona. Com podem veure, té la boca entreoberta, el ventre ensorrat, està agafant el seu últim alè i amb aquests braços ja que les mans li toquen a terra, demostren el defalliment del cos humà. Cal dir que a la pedra hi ha un petit vers de mossèn Cinto Verdaguer, que intentaré recordar perquè no es veu. I deia: en son cor jovenívol no pot més, en ses venes la sang s'atura i glaça, i l'esma perduda a la fe s'abraça, sentint-se caure de la mort al bes. És un petit vers de mossèn Cinto Verdaguer que va escriure el llibre de l'Atlàntida.
Passem al cementiri de Montjuïc. El cementiri de Montjuïc va ser construït l'any 1883 per Leandre Albareda, l'arquitecte municipal del moment, per encàrrec de Francesc de Paula Rius i Taulet. Com comentàvem abans, el crac bursàtil del 1882 havia arruïnat gran part de la població barcelonina i s'havien de trobar fórmules per reactivar l'economia. Una d'elles va ser la construcció del cementiri de Montjuïc i l'altra seria l'Exposició Universal del 88. A més, també el cementiri del Poblenou havia quedat obsolet, havia quedat ple, col·lapsat, perquè Barcelona estava en plena expansió, sobretot quan s'enderroquen les muralles i pot començar a créixer per Barcelona, el que és actualment la Barcelona moderna. Leandre Albareda faria el que va dir amb les seves pròpies paraules un monument de monuments, per tant volia que allà s'hi poguessin projectar el poder econòmic d'aquella burgesia del moment, les aspiracions d'aquella Barcelona industrial, però al mateix temps també era conscient que Barcelona vivia una crisi social, la lluita de classes era molt present i era molt violenta i per tant també havia de ser un espai de conciliació. Hi ha sepultures per tothom, sepultures, tombes o hipogeus per les classes menestrals, nínxols per les classes treballadores i les classes més humils també tenien espais comuns. També hi havia fosses comunes, com és el fossar de la Pedrera, que era la fossa comuna principal. També va reservar espais per les persones que no congregaven amb l'Església Catòlica, com eren els lliurepensadors, els anarquistes, que en trobem de destacats, com Francesc Ferrer i Guàrdia, fundador de l'Escola Moderna, espiritistes, persones que no volien ser enterrades en cementiri, doncs eren enterrades al límit i posteriorment, evidentment, ja es van incloure. Bé, el cementiri de Montjuïc es construeix el 1883. Aquí he posat aquesta foto per fer entendre molt bé el que veníem explicant, aquesta voluntat de la burgesia de mostrar el seu poder econòmic aquí en el cementiri. Què millor que aquesta porta d'entrada, el que diem popularment el Passeig de Gràcia del cementiri. Trobem el Panteó Batlló i a sobre, a la part de dalt, hi ha el Panteó Bonaplata. El Panteó Batlló va ser construït per Josep Vilaseca. Aquí trobem obres de Manuel Foixà i d'Enric Clarasó en l'interior. I bé, la família Bonaplata, una família d'industrials, que seria coneguda també per la Casa Batlló, tot i que Josep Batlló i Casanovas no està enterrat aquí, era una altra branca familiar, ells són coneguts per Can Batlló, la fàbrica del carrer Urgell, i posteriorment també la de la Bordeta. I la família Bonaplata és una família realment destacada en la revolució industrial. Va construir la fàbrica Bonaplata el 1833, coneguda com el vapor, va ser la primera en moure la maquinària mitjançant el vapor, i com van fer moltes famílies en l'època, van fer traslladar els difunts del cementiri del Poblenou al cementiri de Montjuïc. Això va ser molt habitual en aquell primer moment. Els Bonaplata, els Ametller, moltes famílies burgeses del moment, van veure en el cementiri de Montjuïc l'oportunitat de construir grans mausoleus, molt més grans i molt més majestuosos que Poblenou, que per raons d'espai no ho permetia. I això és un exemple. Bé, les primeres sepultures artístiques van aparèixer realment molt aviat. El mateix any 1883 apareix obres ja d'un dels escultors més destacats del moment, Josep Llimona. He intentat ordenar aquesta exposició per temàtiques, per artistes i també de forma cronològica per veure com evolucionen les obres, perquè el mateix Llimona no és el mateix un àngel de Llimona, com veureu ara, del 1883, com d'aquí 10 anys, que en veurem d'altres. La família Torres, que no hem de confondre amb les bodegues Torres, que també estan enterrats allà, doncs van encarregar aquest àngel a l'escultor Josep Llimona. L'arquitecte Antoni Rovira i Rabassa també va ser molt prolífic aquí dins del cementiri de Montjuïc. Era fill d'Antoni Rovira i Trias, l'arquitecte i urbanista que havia guanyat el concurs per urbanitzar l'Eixample, però que no se li va adjudicar. A fora, arquitectura urbana en té ben poca. Per exemple, la casa de Ramon Casas, però no gaires més. En canvi, dins del cementiri en té moltíssimes. És potser dels arquitectes que més obres funeràries té.
Obres de Llimona n'hi ha moltes, n'he escollit algunes. Per exemple, el Panteó Francesc Llopart, també amb col·laboració d'Antoni Rovira i Rabassa, on hi apareix un àngel que sosté a dos criatures. I aquesta és probablement una de les més destacades. De l'any 1893, ja fa 10 anys, podem veure aquesta evolució artística de l'artista. És el Panteó Alomar i Estrany, és probablement una de les seves millors obres perquè així ho van reconèixer en el moment, a l'època, sobretot per aquesta mostra de sentiments que transmeten les seves obres. Aquest àngel, amb una expressió com meditativa, recordant a la memòria del difunt. Aquesta família va ser molt destacada, la família Alomar i Uriach, dins del sector farmacèutic. Van ser pioners, es va fusionar un farmacèutic, Joaquim Alomar, amb un personatge amb una mirada de negocis avançada, que era Joan Uriach. Van fundar els laboratoris Alomar i Uriach, que va ser pioners perquè comercialitzaven medicaments estrangers al mateix temps que en feien de propis, i els hi va anar molt bé. Després la branca Alomar va caure i els Uriach van fundar els laboratoris Uriach, que actualment encara funcionen. Una altra de les grans obres modernistes de Josep Llimona seria aquesta, titulada com Dolor i resignació, construïda a la memòria de Mercè Casas de Vilanova. Josep Llimona aquí, com podem veure, fa aquest grup escultòric on hi apareix el dolor, amb aquesta expressió de patiment, i la resignació, una persona ja amb una actitud trista, també meditativa. D'aquesta obra, de l'escultura del dolor, en derivarà una de les seves obres més conegudes, el Desconsol, que podem veure al Museu Nacional d'Art de Catalunya i moltes rèpliques arreu, com feia poc temps allà al Parlament, davant del Parlament de Catalunya. Un altre àngel de Josep Llimona, en aquest cas del Panteó Campassol i Borrell. En aquest cas és un àngel ben diferent al que ens tenia acostumats. És un àngel amb unes faccions masculines, amb una mirada recta, amb els llavis tensos, amb un gest quasi com de guardià. Era un àngel que portava una espasa, ha desaparegut amb el pas del temps, però sota el seu braç dret i mantenia una espasa. Aquesta altra figura, cal dir que també la figura de la dona és molt utilitzada dins l'art funerari. La dona dona a entendre tendresa, confort, sentiments necessaris per afrontar la mort, i és per això que molts escultors modernistes en faran ús de la figura de la dona. En aquest cas, en el Panteó de Joan Rialp i Ventura, fa ús d'aquesta escultura també com a gest de record al difunt. Cal comentar també l'arquitecte Jaume Balló i Font. És un arquitecte que després posteriorment comentarem amb una altra obra al cementiri de Sant Andreu, que va ser un gran col·laborador d'Antoni Gaudí i un arquitecte modernista de molt nivell. Altres escultors, sens dubte, un dels més prolífics també va ser Enric Clarasó, més que Josep Llimona. Enric Clarasó era un escultor barceloní, un gran amic de Santiago Rossinyol. Per aquesta raó li construeix el Panteó, o participa de l'escultura del Panteó de Santiago Rossinyol. El Panteó era titularitat de la seva dona, Lluïsa Denis i Reverter, i va ser allà on l'artista s'hi va enterrar, ja que no tenia bona relació amb la família, doncs li va deixar sepultura a la dona. Aquí tenim una imatge de l'enterrament de Santiago Rossinyol, perquè també va ser un dels grans enterraments de l'època. N'hi van haver-hi molts, com hem vist abans, en Prat de la Riba el 17. N'hi hauria també, per exemple, el d'Antoni Gaudí, mossèn Cinto Verdaguer, però el de Santiago Rossinyol també va ser multitudinari. Va morir a Aranjuez, a Madrid, el van traslladar amb tren fins a Barcelona, van fer una aturada a l'estació de tren de Sitges, també perquè va ser la seva ciutat escollida per les seves col·leccions. Allà li van fer un homenatge a l'estació i va continuar, i com habitualment es feia, al Saló de Cent, es va exposar al fèretre i se li va fer un últim gran homenatge. També se'l va passejar pel centre de la Rambla, com normalment es feia. Com podem veure, hi participaven, hi havia la banda municipal de músics, també els nens orfes de la Casa de la Caritat, que hi participaven amb aquestes atxes enceses.
I normalment, si s'enterrava a Montjuïc, es pujava a Rambla amunt, fins a plaça Catalunya, allà s'acomiadava el dol, i llavors ja anava la carrossa fúnebre i els cotxes d'acompanyament, tota la Gran Via, fins al cementiri de Montjuïc. En el cas que enterressin al Poble Nou, Rambla avall, i a l'alçada de Colom, allà s'acomiadava el dol també, i ja era tot el passeig marítim, avinguda Icària, o camí del cementiri que es deia, fins al cementiri del Poble Nou. En el Panteó de Santiago Rossinyol també hi han enterrades dues figures destacades, Lluïsa Denis i Reverter, la seva esposa, la seva dona, que era autora teatral, pintora, personatge també interessant, que s'hi va enterrar el 1946, i la seva única filla, Maria Rossinyol i Denis, que també va ser una figura a vegades potser eclipsada pel pare, però també destacada. Va ser pintora, a part de novel·lista, poeta, una figura també a destacar. Rossinyol era amic de la família, Enric Clarasó era amic de la família Rossinyol, per tant també va col·laborar en decorar el Panteó Rossinyol, la família provinent de Manlleu, de la indústria tèxtil. Rossinyol, juntament amb els seus germans, eren propietaris d'aquesta sepultura i, per tant, li van sol·licitar a Clarasó aquesta figura d'un àngel que està escrivint la paraula eternitat. Una altra escultura realment destacada de Clarasó és aquesta, titulada La Meditació. Un altre cop, una figura femenina, en aquest cas llançant unes flors sobre la tomba, sobre la lauda sepulcral, com a gest de record al difunt. I segurament una de les més conegudes d'Enric Clarasó és aquesta, Memento Homo. Recorda't, home, que vens de la terra i a la terra tornaràs. És aquesta frase que indica una altra mirada de veure la mort. En aquest cas, ell la representa amb un home seminu que amb un pic està cavant la seva pròpia tomba. És aquesta mirada de la mort que neix arran de les teories evolucionistes de Charles Darwin. A partir de la segona meitat del segle XIX, la mort es comença a veure també d'una manera més natural i es comencen a aparèixer sepultures d'un altre estil, sí que predominaven evidentment les religioses, perquè potser davant la mort el que necessites és aquella esperança que et dona la religió, però comencen a aparèixer sepultures que ara en veurem d'altres que realment defugen a vegades d'aquelles grandiloqüències que volien mostrar alguns burgesos. En aquest cas també és un altre panteó de Clarasó, del Panteó Leal de Rossa, construït el 1903. En aquest cas és una escultura femenina, també, que amb el tractament de les teles provoca un cert efecte d'enlairament. Una escultura molt fina, feta per encàrrec de Leal de Rossa. Va ser un indià portuguès que estava assentat a Barcelona i bé, també va ser accionista d'alguns bancs com l'Hispano i Colonial, que finançava la possessió de les colònies americanes. Un altre exemple, el Panteó de Carme Macià i Oller, també per anar avançant una miqueta més ràpid. Jaume Brutau, en aquest cas feta pel mestre d'obres Jaume Masdeu, però també un altre cop amb aquest ús de la figura femenina com a record, com a confort, com a tendresa cap a la mort i la seva família. Un altre escultor realment rellevant va ser Eusebi Arnau, pel que fa a l'escultura aplicada a l'arquitectura, igual com a la ciutat trobem molta escultura en obres destacades, ja sigui el Palau de la Música, l'Hospital de Sant Pau, hi ha residències particulars. En el cementiri destaquen moltes, com és el Panteó de la Riba. Aquest panteó va ser construït per Antoni Maria Gallissà, un arquitecte modernista. Va morir jove, per tant no va tenir una carrera molt llarga, però ja hi ha treballat al costat de Puig i Cadafal, per exemple, en el Castell dels Tres Dragons. I es va convocar un concurs, la família de la Riba, una família de grans homes de negocis. Al morir el patriarca van convocar un concurs, el va guanyar ell i va proposar aquest panteó d'estil neogòtic on hi va participar Eusebi Arnau. D'aquest panteó se'n va fer molt famós una curiositat, un aspecte, que va ser la segona construcció de Barcelona en tenir un ascensor per baixar la cripta. La primera va ser el monument a Colom, per pujar al mirador. La segona va ser aquí, per baixar la cripta. Evidentment,
no tenia massa utilitat, però era al final un aspecte de luxe que va fer que sortís a la premsa com a notícia destacada. Un altre panteó molt destacable i molt a prop del que acabàvem de comentar és el panteó de la família Olano Iriondo, on Eusebi Arnau hi participa en aquest relleu de la resurrecció de Crist. També volia comentar aquest altre aspecte que trobem aquí. Això està en aquest capitell d'aquí. Són les bombes d'Orsini. Les bombes que es van llançar el 1893 al Liceu, on un anarquista va llançar aquelles dues bombes un dia que inauguraven la temporada i on van morir 20 persones. Va explotar una, però hi van morir 10 homes i 10 dones. Moltes altres van quedar ferides. Aquell atemptat va causar molt efecte sobre l'estat d'ànim de la burgesia. Al final s'estava atacant el cor de la burgesia, que era el Liceu, i és per això que aquesta família, tot i no rebre l'impacte directament, va utilitzar la bomba d'Orsini com a gest de dolor i de mort. Per això l'apliquen en aquesta sepultura. Bé, igual com va fer Antoni Gaudí. Antoni Gaudí aquesta mateixa simbologia la va utilitzar en el portal del Roser de la Sagrada Família per parlar, com veiem, d'aquest atemptat. Aquí veiem com un dimoni li està entregant aquesta bomba a un treballador. Antoni Gaudí pensem que era un personatge que es tancava al seu estudi i estava en la seva bombolla creant la Sagrada Família, però realment estava molt connectat amb la societat de l'època i realment molt preocupat, com demostra. Bé, Eusebi Arnau treballaria sovint amb Josep Puig i Cadafalch, també en el cementiri de Montjuïc, com és en el Panteó d'Ami Montells. Aquí podem veure aquesta escultura feta per Eusebi Arnau i al mateix moment també, pel que fa a la forja, després entrarem una mica més en detall, obra de la foneria Marriera i Campins, una de les més destacades del moment. D'Ami Montells era pintor, com podem veure, i apareix aquí la mort, que sosté una paleta de pintor. Eusebi Arnau també era medallista i en aquest panteó s'hi pot veure plasmada una obra seva. La seva obra és aquest medalló i destaca sobretot l'escultura de l'àngel feta per Bechini. Juntament amb Josep Puig i Cadafalch també faria el panteó Terrades. La família Terrades va ser coneguda a Barcelona sobretot per la seva residència, feta també per Puig i Cadafalch, la Casa Terrades, o coneguda com la Casa de les Punxes, i també participaria juntament amb la foneria Marriera i Campins pel que fa a l'ornamentació de la columna de dalt. Aquí podem veure Bartomeu Terrades i Brutau, que va ser aquest fill d'industrials de Sabadell, que ell va tindre una vessant esportiva, va ser jugador i president del Barça i l'home fort econòmicament parlant del club i la residència on hi vivien. També va participar Eusebi Arnau pel que fa al frontal de l'accés al Panteó Ametller, un dels panteons també més destacables del cementiri. Teresa Ametller va reunir 3 parcel·les al cementiri de Montjuïc per aixecar un panteó d'estil neoromànic, ja que Antoni Ametller era un enamorat del romànic català, li va dedicar aquesta obra. També, igual com els Bonaplata, van fer traslladar els difunts del Poble Nou, on al departament segon ja hi tenien un panteó, per enterrar-los aquí. Aquí podem veure en imatge Antoni Ametller, la tercera generació de fabricants de xocolata, des del 1797, que tenien un obrador a la ciutat, però ell va fer gran el negoci, construint una fàbrica, una indústria, amb plantacions de cacau a Cuba, que les dirigia directament ell mateix, i ell era un burgès il·lustrat, amb les tècniques de publicitat, es va fer realment molt famós, amb aquests cartells, amb les col·leccions de cromos, on hi feia participar grans artistes modernistes, com per exemple Peles Mestres. Es va fer molt conegut. Aquí tenim una imatge amb Teresa Ametller, la seva filla, la seva única filla i l'última membre de la família Ametller. Amb ella finalitzava aquesta nissaga familiar barcelonina. Va ser ella qui va crear la Fundació Ametller i gràcies a la Fundació es manté el patrimoni Ametller de la família, tant la casa com també les col·leccions que tenen de vidre romà, els arxius i el Panteó Ametller.
I bé, entrant amb els marbristes, també importants en el cementiri, no només els escultors, els arquitectes, els marbristes també van fer una gran feina al costat dels escultors. Un exemple és el Panteó de Pere Llibre. Pere Llibre havia estat un pastisser molt conegut, tenia pastisseria i una pastisseria artística al carrer Ferran, que era la via principal del moment. En aquest cas torna a participar Antoni Rovira Rabassa, l'escultor Josep Campeny, un altre escultor molt destacat, guanyador de múltiples medalles, premis, va guanyar el concurs per ornamentar les fonts de Barcelona. Tenim moltes fonts ornamentades amb l'objectiu d'apropar les classes populars, que eren qui recollien aigua a la font, a l'art. Doncs ell va guanyar el concurs i tenim la font de la Granota, per exemple, davant del Palau Robert, o altres fonts ubicades per la ciutat que va fer ell. I dins dels cementiris tenim obres funeràries de gran renom, com és aquesta, o per exemple el Panteó Albareda, l'àngel que hi figura, també va ser obra de Josep Campeny. Bé, com a marbrista més destacats, jo per això col·loco aquesta obra com a primera, són els germans Ventura. Els germans Ventura van ser els que van produir més obres al cementiri, n'hi ha d'altres que també veurem, però a tots els cementiris de Barcelona tenim obres dels germans Ventura, un dels marbristes més prolífics del moment. Una altra obra on hi participen els germans Ventura seria el Panteó de Joan Forgas, que també hi participaria el mateix escultor, Josep Campeny. Hi havia marbristes que eren autèntics artistes, com per exemple Serra i Figueres, la fusió d'Enric Serra i Joan Figueres, van constituir aquesta companyia, Serra i Figueres. Aquesta és una sepultura de la família de Rodrigo Robert i Laporta, fabricant de paraigües, que va reunir, això també explica l'altíssima mortalitat infantil de l'època. Pensin que l'esperança de vida a mitjans del segle XIX estava als 47 anys per culpa de l'altíssima mortalitat infantil. Està xifrada que només un de cada 2 nens o nenes arribava als 7 anys de vida. Això fins l'entrada de l'higienisme, la invenció de les vacunes, evidentment, no va donar un tomb. És per això que hi ha sepultures on podem trobar molts nens, una idea d'un segon reagrupament familiar. No és l'única, hi ha la família Mauchi, també un editor conegut de l'època que també va perdre els 3 fills i que els va representar així en la seva sepultura. Un altre gran marbrista, escultor també, Antoni Pujol. Aquesta és una de les sepultures més impactants al cementiri. És la sepultura de Nicolau Juncosa. Ell era importador-exportador de vins de Tarragona. També va tenir un paper polític, va ser tinent alcalde de Barcelona pel Partit Republicà. Tot i ser burgès era republicà, un personatge complex, que va encarregar aquesta obra en vida. Aquesta complexitat la va portar al cementiri també i va voler fugir de les grandiloqüències d'altres. Ell es va voler representar tal com era, amb les seves robes, amb una posició quotidiana al seu estudi, recolzat sobre un llibre, potser de comptabilitat, immers dins els seus maldecaps que li donava la fàbrica, com podem veure en el relleu, i en un moment normal, quotidià, és quan hi apareix la mort, que li posa la mà a l'espatlla, el cobreix amb un llençol i diu que ja li ha arribat el moment. Nicolau Juncosa, en vida, veia la seva sepultura. Ell va morir el 1932, va poder veure la Segona República, això el hauria fer feliç, però aquesta obra no va estar finalitzada fins la seva mort. Ell va deixar la fase en blanc i va deixar per escrit que un cop morís se li pogués aplicar una màscara mortuòria, una tècnica que es feia amb guix, i així poder finalitzar l'obra. I així va ser. L'obra es titula La solució. Parlant de fonedors, també molt important. Dins el modernisme, les arts decoratives eren un pilar fonamental de l'arquitectura i en el cementiri així també ho podem veure. De fonedors, el que va destacar més va ser Frederic Marriera, que va ser, juntament amb el seu nebot, Antoni Campins, que crearien Marriera i Campins, la principal foneria decorativa del moment. A cera perduda feien treballs tan espectaculars com és aquest d'aquí. Aquest el van fer juntament amb Domènech i Montaner. És l'única, podríem dir, l'única obra funerària de Domènech i Montaner a Barcelona, tot i que va participar del Panteó Claver amb la barana.
i va ser per encàrrec de Josep Maria Valls i Vicenç. En aquesta obra apareix el seu nom, no es veu del tot bé, aquí apareix el nom, no? Josep Maria Valls Vicenç i els seus, aquí apareix l'Antic Testament, el Nou Testament, escrit en català i en lletres gòtiques, i antigament hi havia una creu. Josep Maria Valls i Vicenç és un personatge que no ens ha arribat molt a la nostra època. Ell era fill d'una nissaga de banquers, era un personatge molt ric. La banca Magí era qui tenia ja el seu pare, ell l'hereda juntament amb els seus germans, però també tenia inquietuds culturals. Va entrar en política, ell era també novel·lista i també impulsor de la llengua i la cultura catalana. Ell va impulsar el naixement d'una editorial que es deia La Renaixença, que va dirigir durant molts anys el mateix Àngel Guimerà. Un personatge molt estimat i el seu enterrament també va ser molt multitudinari. Explica a les cròniques que va ser enterrat embolcallat per la senyera, una mostra de la seva catalanitat. Tot i que la seva descendència encara avui dia és un personatge conegut, Manuel Valls, que va ser primer ministre. Ell va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona, Manuel Valls també, però d'idees realment molt oposades. Altres sepultures destacades on hi va participar la foneria Marriera Campins són, per exemple, els germans Montovio. Van encomanar aquesta obra feta també on hi va participar també Eusebi Arnau. I d'altres molt decoratives com el Panteó de Pedro del Balzo, on podem veure aquesta creu amb motius vegetals. Cal parlar també dels vitrallers. Els vitrallers també van tindre un pes molt important en el modernisme. Sobretot Antoni Rigalti Blanc va participar en moltes residències com la Casa Lleó Morera, que potser és una de les obres més impressionants pel que fa als vitralls. Aquí hi va participar en el Panteó dels germans Collasso. Podem veure un panteó monumental. Josep Collasso i Gil va ser alcalde de Barcelona i també un gran filàntrop. Va donar molts diners per finançar escoles. Les escoles Collasso i Gil van ser escoles molt pioneres on hi van introduir el mètode Montessori, escoles modernes de l'època. Altres exemples de vitralls els trobem al Panteó Coromina, ubicat a una de les places centrals del cementiri de Montjuïc, realitzat per Leandre Albareda, l'arquitecte municipal, i amb escultura de Rafael Atxer, també un escultor que té diverses obres al cementiri, en el Panteó Torres, per exemple, els de les bodegues Torres, i conegut per realitzar l'estàtua de Colón, el monument a Colón. I també cal recordar els museïcistes, sobretot a Lluís Bru, que va participar de moltes obres, i al cementiri havia volgut destacar la seva sepultura, que va realitzar ell mateix al cementiri de Montjuïc. També abans d'acabar aquest primer bloc, que és el cementiri de Montjuïc, que és allà on hi ha hagut més producció artística modernista, sobretot durant aquells 30 anys, destacar la sepultura del doctor Robert, feta per Simó Cordomí, després veurem altres exemples d'aquest arquitecte, però aquest és el més rellevant. És una tomba d'estil clarament modernista, també la forja de formes ondulades. Està annexat a un panteó de Marancià Roig, que també havia estat metge i també s'havien emparentat, eren cunyats. I bé, una figura molt destacada dins l'higienisme, impulsor de l'Hospital de Sant Pau i també alcalde de Barcelona en un moment complicat. Quan es perdien les colònies americanes li va tocar ser alcalde i davant la imposició d'uns impostos abusius cap a la indústria del comerç, en aquell moment el 90% de la indústria del comerç estava a Catalunya, doncs es va rebel·lar i va promoure el tancament de caixes, un moviment polític important que va provocar la seva destitució, però va sembrar la llavor del catalanisme polític. El personatge que volia destacar també molt a prop d'ell és Pasqual Madoz, que hi té una sepultura monument. Gràcies a aquest senyor vam poder enderrocar les muralles de Barcelona, que estaven oprimint una ciutat que era ja una de les amb més densitat de població d'Europa. Aquest senyor, com a ministre d'Hisenda,
va poder, durant el bienni progressista de 1854, enderrocar o convèncer l'exèrcit d'enderrocar les muralles de forma progressiva i a partir del 1860 poder projectar l'Eixample. Aquí trobem la sepultura que l'he volgut destacar una mica per tancar aquest bloc d'Ildefons Cerdà. Ja sabran, aquest enginyer urbanista que durant 10 anys va estudiar el Pla Cerdà, va ser des del Ministeri que van confiar en el seu pla, també des de la burgesia, des de la pròpia alcaldia de Barcelona, tot i el concurs que s'havia convocat a l'Ajuntament. Cal dir que Ildefons Cerdà durant quasi 100 anys va estar oblidat en un petit cementiri de Santander. Ell va morir amb deutes perquè l'administració no li va pagar molts treballs, va morir quan s'estava fent unes cures en un balneari i va estar enterrat en un cementiri que es deia Sant Martí de Barros durant quasi 100 anys. Va ser el doctor Fabià Estapé, qui era un estudiós de la seva vida i obra, qui va recuperar les seves despulles, les va traslladar a Barcelona, però li va costar un any convèncer a les autoritats d'aquí a enterrar-lo. Per tant, va estar Ildefons Cerdà un any en una urna sota la taula de l'estudi del doctor Fabià Estapé, fins que van poder traslladar-lo a aquesta sepultura. La foto d'Ildefons Cerdà. Parlem dels altres cementiris. Evidentment, cada poble tenia el seu cementiri, igual com el cementiri del Poble Nou, els altres pobles i municipis també col·lapsaven els seus cementiris parroquials, construïen els cementiris moderns. Sant Andreu va ser un dels més destacats. Només entrar ja hi trobem panteons molt destacables, com és el de la família Martí, fabricants de sabó de Sant Andreu, encarregat també per Leandre Albareda, i un altre cop els germans Ventura, com podem veure aquesta figura femenina, també amb una expressió meditativa, un sarcòfag amb aquestes teles, unes filigranes on apareixen els cascalls, molt habituals també. Del cascall s'extreu l'opi, una droga que et fa dormir, i per tant es relaciona amb el son etern, amb la mort, apareix sovint. I just davant aquesta altra obra, que la destaco no tant per al seu contingut artístic, sinó més històric, tot i que també podem destacar la seva obra a cop de fuet, a forja, perquè una de les víctimes de l'atemptat de la bomba del Liceu està enterrada aquí. Va ser Marta Giraudier, una nena de 14 anys que feia la seva presentació en societat, va ser morta en aquell atemptat i enterrada aquí. En el cementiri de Sant Andreu hi va participar amb 2 panteons Simó Cordomí, arquitecte municipal de Badalona i d'altres poblacions, plenament modernistes, en aquest cas fins i tot la creu, té formes vegetals que acaben amb 3 girassols. La lauda sepulcral també té formes vegetals i una barana de formes onduloses que el rodegen. Just al costat, el panteó de la família Vintró. En aquest cas també és modernista, sobretot per les lletres de la família Vintró que apareixen a la part de dalt, però hi destaca una figura egípcia. També l'art egípci es recupera. Els antics egipcis tenien un gran culte a la mort i és una forma de recuperar aquella cultura i s'aplica en el món funerari. Una de les més destacades és, sens dubte, aquesta capella adossada que està al departament segon del cementiri de Sant Andreu, que és el Panteó Martí Rius, feta per l'arquitecte que comentàvem abans, Jaume Balló, gran col·laborador, ell i el seu germà d'Antoni Gaudí, per exemple, en la Casa Milà, amb la Colònia Güell. Podem veure aquestes formes sinuoses i aquesta típica creu gaudiniana. Cal comentar l'enreixat també. L'enreixat està fet d'unes peces que es diuen salfactines, que eren típiques de la indústria del moment. Aquesta tècnica la utilitzarà després Gaudí a la Colònia Güell. Això és un precedent d'aquell enreixat de la colònia. I figures modernistes a destacar, Ignasi Iglesias, sens dubte, el poeta modernista, anomenat un modernista radical, perquè també tocava temes sempre de classe, una figura de classe treballadora, i això a les seves obres, als seus textos, també s'hi pot veure plasmat. Podem veure en imatge. I també cal comentar que en aquell cementiri està enterrat Pere Falqués i Urpí, arquitecte municipal de Barcelona, va contribuir molt en obres funeràries,
en l'ampliació, per exemple, del cementiri de les Corts, en la pròpia ampliació del cementiri de Sant Andreu. Va ser enterrat al nínxol familiar, perquè ja estava molt arrelat a la població. El cementiri de les Corts també és un altre cas. Va ser construït el 1847, però no va ser reformat fins molt més tard, el 1913, per Pere Falqués, comentat anteriorment, i Agustí Domingo. Aquesta reforma on s'aplica el maó i la ceràmica, aquesta combinació típicament modernista que també podem trobar a la capella. És l'edifici central que va ser també restaurat recentment. En els cementiris d'antics pobles, actualment barris, també són molt significatius de la història, de l'entitat de cada territori. Destaquem alguns com el Panteó Déu, una família coneguda sobretot per la seva residència, que avui dia és un centre cívic, que és Can Déu. Ell era importador-exportador de begudes, de nissats, de licors, sobretot importava i exportava a Argentina i Uruguai. I bé, d'allà sorgeix una expressió popular, s'ha armat la de Can Déu. Ve d'aquí perquè traginava moltíssimes ampolles i del soroll que feia i de les festes que en feien també ha sorgit aquesta expressió. I també volia destacar el Panteó dels Soldats d'Ultramar que va realitzar Pere Falqués, que s'ha rehabilitat ara fa molt poquet, es va presentar, i és allà on s'hi van enterrar moltes de les víctimes d'aquestes guerres colonials que al final eren joves que no podien pagar per no anar a la guerra i anaven a morir a les colònies americanes, i s'ha fet un homenatge. En el seu moment es va fer aquest homenatge i ara fa poques setmanes es va rehabilitar. També hi ha algunes obres modernistes, com per exemple aquesta de Clarasó. Està al departament tercer, queda una miqueta amagada, però és una obra més. Bé, el cementiri de Sant Gervasi és realment espectacular. Si no l'han visitat, els hi recomano. És un cementiri molt petit, però farcit d'obres funeràries molt destacades, algunes d'elles modernistes, que ara tractarem, i a més està ubicada a la falda de Collserola, també en un espai privilegiat. Destaco aquesta obra, aquest panteó de la família Bosch. La família Bosch van ser els fundadors del licor de l'Anís del Mono, que es va fer famós arreu del món, sobretot per l'etiqueta on hi apareixia un mono. Ells creien que era la beguda més evolucionada, per això li van posar el mono. I destaca sobretot la figura de Josep Campeny, l'àngel de Josep Campeny, que és un àngel que interpel·la el visitant realment amb la seva mirada baixa, t'està ensenyant la corona de flors, aquell gest de record al difunt, però t'assenyala al cel, volem dir, ja ha anat cap al cel el difunt. Una obra destacada del cementiri de Sant Gervasi és aquesta, la família Cros, eren uns químics realment destacats de l'època que van encarregar aquesta obra escultòrica a Venància i Vallmitjana, Maria trepitjant la serp, trepitjant el que representa el mal, feta per Joan Bautista Pons i Trabal, també un altre arquitecte molt destacat. Del seu estudi han sortit altres arquitectes modernistes molt rellevants. I figures destacades que podem trobar al cementiri de Sant Gervasi dins del modernisme, sens dubte, Joan Maragall i Gorina, poeta i també articulista molt connectat en la societat de l'època, va ser enterrat en aquest panteó, on al costat hi ha un ametller, l'ametller florit, de la seva poesia. Cada mes de gener es fa encara l'acte de l'ametller florit a peu de sepultura, i la família i membres d'associacions, partits polítics i entitats a llegir textos, cantar cançons, en homenatge a la seva vida i obra. En aquell cementiri també està enterrat Lluís Domènech i Muntaner, també com que fa 100 anys de la seva mort val la pena recordar-lo. Està enterrat en un nínxol, tot i que el seu desig va ser enterrat a Canet, on ell havia dissenyat ja un panteó on estava enterrat un fill, però va morir el 1923 durant la dictadura de Primo de Rivera, i les autoritats van considerar que el seu enterrament provocaria manifestacions de caire catalanista, per això van prohibir el trasllat del fèretre, i va ser enterrat en aquest nínxol. Posteriorment també altres familiars s'hi van enterrar i se segueixen enterrant actualment aquí al cementiri. També hi ha Enric Clarasó, que l'hem anat mencionant durant tota la conferència per mostrar la seva sepultura. És un nínxol
a dalt de tot, d'un bloc de nínxols, però realment molt bonica, típicament modernista. Hi ha moltes altres figures aquí, també hi ha el César Martinell, que hauran escoltat la conferència de l'altre dia, August Font i Carreras, també un altre arquitecte molt destacat, també està enterrat a aquest cementiri. Cementiri de Sants, feta per Jaume Agustà, un arquitecte destacat dins del modernisme, qui va dissenyar també la seu del districte de Sants, que és espectacular. I és un cementiri que hi ha moltes obres també modernistes, és un cementiri menys conegut, tenim pendent encara desenvolupar-hi una ruta, però com poden veure, bé, valdrà la pena. Podem veure panteons, escultures de tota mena, també altre cop la figura femenina i algun detall molt específic en nínxols, com és aquesta làpida d'aquí. Sant Joan d'Horta. Horta també és un cementiri dels més petits de Barcelona, juntament amb el de Sarrià, és el més petit, però també de molt valor. Tenim obres també de gran rellevància, com és el Panteó Sants Bernet, realitzat l'escultura per Enric Clarasó i Daudí. Altre cop aquesta figura compungida, posant-se la mà al pit, com de record al difunt, llançant aquestes flors que es poden veure a la mà i sobre el sarcòfag. I parlar del cementiri de Sarrià, el més petit de tots, no té contingut modernista, però també val la pena destacar-lo, perquè hi ha obres molt rellevants, com és aquest panteó, el Panteó Montbrú, una família arrelada a Sarrià, que li van encarregar August Font i Carreras, un arquitecte molt, molt destacat. Alguns el destaquen per la plaça de Toros de les Arenes, però va fer moltes altres contribucions a l'arquitectura catalana. Va ser juntament amb Josep Pagès, l'escultor, qui va dissenyar el Panteó. I per acabar ens trobem amb un repte, que és la conservació de tot aquest patrimoni funerari que en part el trobem deixat, perquè com sabran el manteniment d'aquestes sepultures va a càrrec del titular, però ens trobem titulars que o no ho poden assumir o famílies que no tenen descendència perquè antigament havien tingut contractes a perpetuïtat. Llavors ens trobem amb un repte, és un gran repte mantenir tot aquest conjunt patrimonial perquè tot el conjunt té valor, no podem escollir alguna peça, realment tot té valor. S'han fet esforços, el 2013 es van rehabilitar 5 panteons monumentals al cementiri del Poble Nou, 4 dels quals ja han estat adquirits, per tant hi ha interès encara actualment de tenir sepultures de valor artístic. Aquest és un altre exemple. També es va rehabilitar el 2013 la Capella del Poble Nou, que és un dels edificis neoclàssics més importants que tenim a la ciutat. S'han rehabilitat façanes, com el cementiri de Sant Andreu, la de Sants, la capella, com comentàvem abans, del cementiri de les Corts, en aquest cas el 2014, panteons monumentals com el mateix Albaré del 2015 o el de la família Milà, que està al Poble Nou també. I fem alguna col·laboració, en aquest cas amb l'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns de Catalunya. És una mica limitada perquè el que hem de fer és traslladar aquestes escultures als tallers perquè els seus estudiants les puguin restaurar i així practiquin les tècniques de restauració. Després hi ha particulars també que fan grans esforços econòmics per restaurar peces de gran valor, com és el Panteó Boïgues, que, com poden veure a l'esquerra, portava molts anys abandonat. S'informa a la família, hi ha qui reacciona i se'n fa càrrec. Està en procés de rehabilitació, com veuen. Però hi ha d'altres famílies que rehabilitar un panteó d'aquesta magnitud és quasi impossible. Podem veure, és el Panteó Gener, és el panteó més gran del cementiri de Montjuïc, el més costós, van trigar 4 anys en construir-lo, van destinar 250.000 pessetes de l'època, és el més luxós. Doncs vam veure que l'estructura tenia part de l'estructura deteriorada, com són els pinacles, i per la seva alçada hem hagut de tancar-lo per protecció, per seguretat dels vianants, però clar, al ser tan alt, aquestes tanques agafen també moltes altres sepultures. Llavors, davant d'això, és posar fil a l'agulla, parlar amb la família, trobar subvencions,
tirar d'escoles de restauració, altres empreses de conservació que puguin fer actuacions de contenció. Bé, són temes que avui dia estem portant a terme. Ja des del 2019 que es porta a terme un pla director de restauració i rehabilitació dels nous cementiris. Evidentment, els blocs de nínxols són els que utilitzem la majoria de nosaltres, per això també és important conservar-los bé, accessos, arbrat, accessibilitat, no? En general. I igual com els cementiris van aparèixer per necessitats de la societat, doncs ara aquests cementiris s'estan reconvertint i s'estan adaptant a les noves peticions de la ciutadania. Aquest any s'ha inaugurat un gran jardí d'inhumació d'urnes, 2.500 metres quadrats a Montjuïc, 1.500 a Sant Andreu i al final, com que ja podríem dir que el 60% de la població a Barcelona ja decideix incinerar-se, els cementiris s'estan adaptant a aquesta nova realitat. Doncs molt bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Sí, veig que hi ha una pregunta per aquí. Hola, bona nit, moltes gràcies. Bona nit. I gràcies al segle, que ha estat molt bé. No, l'única pregunta és aquestes tombes reciclades, què es fa amb els ossos dels anteriors propietaris? No, el que es fa és tot un procés, s'informa per carta, la titularitat que tenim, es publica a la premsa, fins i tot es posen adhesius a les sepultures per si algun conegut o familiar ho veu. Si no respon, es deixen pràcticament uns 20 anys i després d'aquests 20 anys les despulles es traslladen a una ossera, a les osseres que hi ha al cementiri, i en aquest cas són panteons tan antics que el que s'ha de fer és una obra també interna, s'ha de rehabilitar la cripta, els accessos, perquè les tècniques de treball són diferents, estan mecanitzades, els difunts són més alts, més grans. Bé, és tot un procés, però es va aconseguir realitzar el 2013 amb 5 casos. De res. Bona nit, moltes gràcies. M'ha agradat molt. Disculpa la meva ignorància, però has esmentat la majoria de viles que van anar accionats a Barcelona quan creixia, però no has esmentat Gràcia. Què passava amb els veïns de Gràcia? On eren enterrats els difunts? Doncs normalment s'anaven a enterrar a Sant Gervasi. Hem trobat moltes sepultures de personatges i alguns d'ells rellevants. Fins a 3 alcaldes de Gràcia van decidir enterrar-se a Sant Gervasi. Tenien cementiri propi. Originalment es va intentar fer-ne un abans del cementiri del Poble Nou, just on estan els jardins de Gràcia a esquerra, però va ser insuficient, no va agradar a la població, el que comentàvem també significa un xoc cultural. Es va desistir en aquell cementiri i posteriorment es va fer el de Poble Nou. Però la població enterrava a Sant Gervasi, majoritàriament. El cementiri de Sant Genís dels Agudells és un cementiri parroquial que no gestionem nosaltres, el gestiona directament la parròquia amb alguna funerària. Hola, bona nit. Des que veu començar a fer el cicle de xerrades, les visites guiades especialment, les visites teatralitzades... Perdó, no et veig, Mana? No sé, mira... Ah, vale, aquí. Hola. Hola. Que, no sé, fa 20-25 anys, això ha aconseguit fer que la gent s'apropi als cementiris, que perdi el respecte en el bon sentit i que vagi a passejar i que vagi a... que s'apropi, vaja, en definitiva. No sé si era ben bé o crec que sí aquest el vostre desig, però ho heu aconseguit? Esteu veient al llarg dels anys un apropament i una pèrdua de la por? Sí, un dels nostres objectius és aquest, és naturalitzar la mort i ho fem des de les escoles. Des del 2013 que participem del Consell d'Innovació Pedagògica de l'Ajuntament de Barcelona, proposem diverses activitats, tant a Montjuïc com a Poble Nou, perquè són els cementiris monumentals, però també la col·lecció de carrosses fúnebres i també els altres, perquè a vegades són equipaments de proximitat als centres i també està bé conèixer-los, amb l'objectiu de trencar aquest tabú amb la mort, perquè és real. Fa 10 anys, quan vam començar a promocionar les activitats, realment costava moltíssim, molt professorat no volia saber res de tot això. Quan em veien entrar i deia que venia de cementiris, la reacció era què ha passat?
era dolenta. I a poc això ho hem anat canviant i avui dia doncs, sí, tenim moltíssimes visites de centres escolars que al final els professors veuen que quina millor manera de tractar la mort que els cementiris, no? I veniu a la Fira Modernista fent un taller cada any, molt interessant, i teniu molta gent a la vostra parada. Exacte, sí. Amb la Fira Modernista també ens va molt bé per aproximar-nos al públic, per trencar aquestes barreres emocionals. Ens va bé anar de la mà d'entitats i associacions que potser entren millor, no? I amb la Fira Modernista ens va molt bé. Sí, m'ha agradat molt, ha estat força bé. L'has donat molta importància a l'escultura. Per mi potser és més important el disseny, o tan important el disseny i la part d'arquitecte, no? Perquè qui fa el projecte global, diria, primer ha de ser un arquitecte i posteriorment intervé ja l'escultor. Perdona la meva ignorància, No, és veritat. Vull dir, sí que l'escultura al final com a ornament destaca, però evidentment la feina d'arquitecte és igual d'important i com hem pogut anar veient hi ha hagut molts arquitectes que han participat i arquitectes de gran renom, com el mateix Puig i Cadafalch amb 6 obres crec que té el cementiri de Montjuïc, només en aquell cementiri, no? Bé, potser sí que en una altra conferència li donaré més importància a l'arquitecte, però bueno. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut i ens ve si ens veiem l'any que ve, a la 8ª edició. D'acord? Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies.